que és fins a 31 de maig se pot incloure aquestes eh, factures que tenim pendent de pagar a proveïdors. Normalment, la majoria són eh, realment des, des del 2013. Nosaltres esperem que amb aquesta operació pues, eh, estigui en una situació de pagament en els proveïdors com mai havia estat l'Ajuntament de Palma. Eh? I per tant, per això volem aprofitar. No saben que varen declarar a Palma una ciutat Uh, van declarar antidesnonaments i per tant l'equip de govern està fent passes per ajudar i millorar la situació d'aquelles persones que pateixen aquesta situació de risc contemplada en el protocol. El que hem aprovat avui aquest conveni per crear aquesta oficina municipal d'intermediació hipotecària a la plaça en el mercat de l'Olivar, a la primera planta, i el que es farà des d'aquesta oficina és assessorar, donar suport i actuar d'interlocutor amb aquelles persones, famílies, unitats de convivència que estiguin empadonades en el terme municipal de Palma i que siguin propietaris d'un habitatge que sigui l'habitatge habitual i que reunesquin els requisits, el col·legi de missers de les Balears facilitarà a l'Ajuntament una relació de missers que voluntàriament i gratuïtament, i aquí també ho volem posar en valor, collaboraran amb aquesta oficina municipal d'intermediació hipotecària.